Edu, patinaire de tota la vida, com va ser el teu descobriment del wingfoil? Bueno, la veritat que tinc la sort de treballar en el món de la nàutica i amb el desenvolupament de productes. Llavors em van arribar de forma molt aviat vídeos sobre aquest tipus d'esport i el que venia, i em va cridar l'atenció i no sabia si era una moda passatgera, si acabaríem fent alguna cosa a l'empresa, i de sobte vam començar a veure prototips i aquesta idea de dir, bueno, pues això sembla que evoluciona i va avançant, pues, em va cridar evidentment l'atenció, i va ser, pues, com us deia, la primera vegada que vaig veure ja un real a la platja va ser a Salou, justament on vaig veure els dos primers wings, i vaig dir, això ja està aquí, m'ha tinc que sumar, i gràcies, pues, a l'empresa i a la feina on l'estic, que em van poder, pues, oferir producte ràpidament, doncs ja va ser, vale, tinc el producte, ara tinc que començar, i llavors vaig trobar el José em va dir realment els 4 tips per poder començar i disfrutar. Però sí, una fruit de casualitats, però de viure sempre en aquest món nàutic. A vegades començar més tard són avantatges, perquè no perds el temps amb moltes avantatges. Ni els diners. Exacte. Les hores, els diners, començar amb el material que toca, això vol dir saltar-te moltes hores d'estar a l'aigua i derivar i no saber què et passa. En canvi, quan ja portes un temps i ja saps, vas a preu fet, doncs això és molt. I si a sobre tens sponsors de material, doncs ja no et dic. Ja no em puc queixar, I creieu, veient que realment hem acabat tots derivant al wingfoil o similar, amb el surffoil, creieu que serà olímpic? Ara que el surf és olímpic, eliminarem el surf com a esport olímpic i serà el surffoil? Eliminarem el kite i serà el wing? No, jo crec que té cabuda tot, i el kitefoil el que veig és que la logística de la preparació i tot això és una miqueta més de molta feina, i crec que amb el wing serà més fàcil organitzar una competició per el material que ocupa. Jo crec que sí, que en breu serà olímpic i es mantindrà tot, el surf serà surf, un clàssic, i s'afegiran... Bueno, realment amb aquestes últimes olimpiades jo he vist esports que no m'imaginava, o sigui, que per càpigui i cap tot. No sé si al final... Però sí, hem vist esports que bueno... Com el breakdance, no? Exacte, el breakdance. Dius, hòstia, una modalitat olímpica, o sigui que posats a dir pot entrar tot. Sí. I a més, ja vam veure, quan va haver lo de les aigües del Sena, volien passar la triatlon a duatlon. Dius, a veure, una persona està durant 4 anys entrenant per fer això, i el que és bon natació li treuen, no? Li vols treure això? O li vols... A veure, de cabuda segur que en té, però bueno, no sé si arribarà. Sí, jo crec que és un esport... Bueno, jo sóc al contrari que l'Edu. No necessito competir. O sigui, a mi res més, no em ve de gust. Perquè sempre que he volgut competir o alguna cosa m'he lesionat. Perquè al final doncs, hi ha més tensió, més nervis, i a mi això a nivell muscular em passa factura. Prefereixo anar al meu aire. És més, alguna vegada, no sé si va ser amb tu, navegant últimament, no sé si ets tu, però sentia que alguna va darrere meu. Sí, jo. Com intentant... I quan em passa això, que sento algú el clatell, faig... Et vaig passar 2 vegades per l'aleta per veure si em desventaves i sapiguer canvi de rumbo. Vas amb una 5 i amb una 6 i dic, és capaç de desventar-me o no? No, jo canvi de rumbo. A mi m'agobia que em segueixin. Llavors jo voy al meu aire. Bueno, la veritat és que a vegades dius, mira que és gran on estem i que hàgim a final de col·lisionar o de fer-nos mal perquè som 2 a la platja i no ens hem posat d'acord, això és molt trist. Sí, hem passat molt a prop moltes vegades. Sí. Jo reconeixo que passo a prop. Sí.